Hola, sóc la Gemma Lienas. Avui, per acabar febrer, us porto un llibre de la Maite Carranza, la seva nova novel·la, El fruit del baobab, editat per 62 en català i en castellà per Espasa. És un llibre que parla del xoc entre dues cultures, entre la cultura occidental i la cultura subsahariana, la cultura gambiana. El llibre està vist des dels ulls de tres dones: la Lola, que és una pediatra barcelonina que naturalment representa la cultura occidental; la Minata, que és una mare jove que és gambiana i que per tant representa una cultura molt allunyada de la nostra; i la Vinta, la filla, que viu entre dues cultures però acaba preferint la cultura d'adopció i això li provoca una sèrie de problemes familiars. El conflicte de la novel·la sorgeix quan la Minata descobreix que el seu marit està preparant un viatge per tornar a Gàmbia ell sol, aparentment ell sol, per tornar amb una nova esposa, i també descobreix que vol emportar-se'n a la seva filla petita per fer-li l'ablació. A partir d'aquest moment, la Minata, la Lola i la Vinta es posen en marxa contra forces que tradicionalment han estat molt poderoses i s'hi enfronten, i tot això trastoca la situació. A mi m'ha agradat molt aquest llibre perquè és un llibre molt valent, molt interessant, molt ben documentat, molt ben escrit. M'ha agradat per moltes raons, però a més també perquè posa de manifest dos problemes que rara vegada apareixen als medis i que rara vegada es consideren problemes greus que es donin al nostre país, que són, d'una banda, la poligàmia i, d'altra banda, l'ablació de les nenes. Us el recomano, és una novel·la molt valenta.